benvinguts a la tercera edició del càsting La Cucafera Busca Princesa. Enguany també busca cavaller i bueno, ja tenim tres escenaris. Com sabeu, els altres anys hem estat a les festes del barri del Port i enguany ens hem traslladat aquí a la plaça del Fòrum per les festes de Sant Magí. Enguany, com he dit, busquem nens, perquè com que sabeu, la Cucafera ahir es va presentar restaurada i ara falta que li busquem el cavaller i la princesa que ens acompanyaran en l'acte La Cucafera Baixa. Si us sembla, tots els nens i nenes que estan avui a la plaça els podrien situar tots aquí, així els tenim més a prop. Us anem apropant tots i us senteu aquí sota. Que coneixeu la llegenda de la Cucafera? Sí? Ai, que me l'explicaríeu? Va, us l'explico jo, si no us la recordo. Ja sabeu que la Cucafera és una bèstia mitològica, no? Quin tipus de bèstia és la Cucafera? Molt bé. Mig drac, mig tortuga, i mig cocodril. El cos és grandot com una tortuga, té un cap i una bocota així com de drac, no? I de cocodril. I sobretot per les queixalades. Jo no us vull assustar, però jo sóc testimoni de les queixalades que dona la Cucafera, per tant teniu que tindre molta cura, I a més, com sabeu, llença caramels. Ja feia un temps que no en llançava, però ara ja en torna a llançar, bueno, sucs. Així que això sé que us agrada molt. Clar. I llançava molts sucs, no? Bueno, però la Cucafera també és molt entremaliada, eh? Vosaltres com us porteu? Us porteu bé? Segur que alguna vegada feu alguna trastada, no? Aix. Doncs la Cucafera també feia moltes trastades. Això diu la llegenda. Es menjaven melons. Llavors un dia una princesa, una donzella, diuen Santa Margarida o Santa Marta, amb les seves bones oracions, la seva bona mà, la va aprendre a domesticar. I per això busquem, per la representació de la llegenda, quina nena farà enguany d'aquesta princesa. Però com que la Cucafera és una bèstia tan grandota, necessitem també un valent cavaller que la pugui apressar i entregar a la princesa, no? Que sou valents vosaltres? Sí? Bueno, doncs ja sabeu, digues. Com? Clar. Doncs molt bé. Doncs com us deia, la Cucafera ha retornat molt, molt espitada i molt enèrgica, i per si de cas fa alguna trastada, doncs necessitem aquesta nova Santa Margarida, no? Aquesta princesa, que la pugui fer bona perquè l'any que ve, en Santa Tecla, aquest any, quan torni a sortir la Cucafera pels carrers, doncs es porti bé i llenci caramels. Aquest acte va destinat, per tant, a tenir el cavaller i la princesa que representarem, com dic, en l'acte La Cucafera Baixa, que és el 20 de setembre en les festes de Santa Tecla. És un acte, el d'avui, pensat per donar oportunitat als nens i nenes de tota Tarragona, entre 5 i 10 anys, a ser els protagonistes. Busca ser un acte familiar, cultural, que promogui també l'aprenentatge i el coneixement de la llegenda i de la Cucafera. Un apropament també a la poesia, ja que les nenes s'encarreguen de pronunciar les paraules del recital que simula les oracions de Santa Margarida. I els nens, uns treballs manuals que faran avui aquí, per fer una espasa i un escut, junt amb l'ajuda d'un adult, amb qui s'estableix també el vincle d'esforç en equip. D'altra banda, s'introdueixen els nens i les nenes, no?, en el terreny teatral, i la representació, així la responsabilitat també, no?, d'afrontar i posar-se davant del públic i perdre una mica la por escènica. També és un acte on congreguem totes les famílies, per tant moltes gràcies per acompanyar-nos un any més. I enguany s'han presentat 4 nens i 6 nenes d'entre 5 i 10 anys que han respost a la crida d'aquest càsting que hem anat anunciant a les xarxes socials de la Cucafera, on podeu fer-vos seguidors tant a Facebook com a Twitter i també, com veieu, a la nova web cucaferatgn.blogspot.com. Si us sembla, abans de conèixer aquests candidats i candidates, anem a presentar-vos els membres del jurat. L'any passat comptàvem amb membres de la xaranga Toca Bemolls, que ens acompanyen durant la nit de la baixada, i enguany, amb el motiu dels 25 anys, tenim un jurat de la pròpia entitat, un jurat intern, format per una banda per Mari Carmen Puig, vocal de festes de l'Associació de Veïns del Port. Un fort aplaudiment. Per altra banda, els caps de colla Paco Ruiz i Alejandro González. Un aplaudiment també per ells, que estaran molt, molt atents a aquests candidats i aquestes candidates.
Doncs anem a explicar la dinàmica. Primer de tot, anem cridant els quatre nens candidats a cavaller per tal que es presentin una mica a tot el públic que tenim aquí, que poden pujar acompanyats per un adult. En primer lloc tenim el Martí Ferrer Benito, de 10 anys. Un fort aplaudiment. Bravo! El Martí ve de Boscos de Tarragona. Abans de fer de pujar a l'escenari, passeu per davant de la taula del jurat, que inspeccionarà els materials, que tot sigui correcte, que tot sigui vàlid. Au, cap amunt, Martí. Deixa-ho aquí. Qui t'acompanya? Un fort aplaudiment. Molt bé. Doncs aquí tenim l'espai. Després, quan tingueu l'espasa i l'escut construït, ens l'explicareu i us presentareu. Anem també amb el Guillem Ferrer, el seu germà de 8 anys, que també ve de Boscos de Tarragona. Un aplaudiment. Has de passar per la taula. Primer. Amb la bossa. No portis una bomba. El jurat anirà tenint en compte tots els detalls. Anem també amb el Marcel Mislata, de 7 anys. Un fort aplaudiment. Ah, Guillem, amb qui vens? Amb quin adult t'acompanya? Amb la Núria. Amb la Núria, molt bé, un fort aplaudiment també. El Marcel. Que passa per la taula per inspeccionar el jurat. I el Rafael Ribot, un aplaudiment. Amb qui ve el Rafael? Doncs passeu per la taula del jurat i ja podeu pujar. Teniu aquesta taula aquí. Una mica també la dificultat és, amb aquest poc espai, amb el temps que les nenes faran el seu càsting, vosaltres ja podeu, com vulgueu, anar fent els vostres, tenen que fer un escut i una espasa, que siguin prou adients, no?, per representar un cavaller. Doncs anem ara amb les candidates. Com sabeu, en el cas de les nenes, s'han après el poema de la representació i segur que ho faran molt bé, perquè qui no se'l sap el poema? Hi ha algú que me'l podria recitar, que no sigui familiar? No? Segur que els familiars ja se'l saben de sobres, no? I si no, la resta de plaça avui sortiran amb el poema ben après de tant sentir-lo, us ho asseguro. Doncs vinga, anem a conèixer-les. Enguany hi ha tres candidates, a més, que repeteixen. Per tant, això és un símbol, una mostra de que no s'ha de tirar la tovallola i que si un any no es guanya, doncs tenim oportunitat un altre any i, com sempre diem, l'important és participar, tindre l'experiència i passar-s'ho bé. Doncs vinga, anem. Un altre detall. Enguany hem tingut nenes més grandetes, respecte als 3 anys. La majoria són d'entre 8 i 9 anys, menys una que en té 6, si no m'equivoco. Anem cridant-les. En primer lloc, la Chantal Santamaria, de 9 anys, que ve de la Part Alta. Hola, Chantal, què tal? Bé. D'on vens? Bueno, ja ho he dit jo, però digue'ns tu. De la Part Alta. Quants anys tens? 9. Per què t'has apuntat al càsting? Perquè la cucafera m'agrada molt i m'agradaria ser princesa per un dia. Molt bé. Què vas anar a veure ahir, la cucafera restaurada? Sí, la vaig veure per un carrer. I què et va semblar, la nova imatge de la cucafera? El que estava molt mona. Molt maca, veritat? Vas agafar algun caramel? No. Oi? Com ha anat el poema? Bé. El saps molt bé? Doncs vinga, quan vulguis, ens ho demostres.
Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero a la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels inseràs. Visca la Cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Un fort aplaudiment. Molt bé, molt bé. Ja pots baixar. Doncs cridem a la següent candidata, la Lucía Díaz Martins, de 8 anys, que és una de les que repeteix. Un fort aplaudiment. Què tal, Lucía? Bé. Tu ja portes experiència, no, en això? Sí. Explica'ns una mica d'on vens, com et dius, la teva edat. Vinc de Sant Ramó, un barri de Tarragona, i em dic Lucía Díaz i tinc 8 anys. Per què t'has volgut presentar un altre any? Perquè m'agrada molt la Cucafera, perquè de petita vaig ser de la classe de la Cucafera. Ah, sí, me'n recordo quan us ho vas explicar. Tu es vas anar a veure ahir la Cucafera? Sí. Què et va semblar a tu? Ai, no la vaig anar a veure perquè tenia un complet. Ai, bueno, ja la veuràs, no? Sí. Què és el que més t'agrada a la Cucafera? Que és un drac molt bonic i també és una tortuga i un cocodril més gran. Tu saps bé, eh? I el poema, com està el poema? Bé. Te l'has repassat només, no? Perquè ja te'l sabies. Doncs quan vulguis. Cucafera de Tarragona, sota de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'obrin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels i ensaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, Santa Tecla. Molt bé, molt bé, molt bé. Ja pots seure. Anem amb la següent nena, la Mireia Santiago, de 6 anys, que prové de Constantí. Un fort aplaudiment. Què tal, Mireia? Explica'ns una mica d'on vens, quina edat tens, com et dius? Jo em dic Mireia, vinc de Constantí i tinc 6 anys. Per què t'has apuntat al càsting, Mireia? Perquè m'agrada molt la Cucafera i m'agradaria ser la... Voldria ser la princesa de la Cucafera. Te coneixies el càsting de l'any passat? L'has vist algun vídeo o alguna cosa? Sí. Què et va semblar? Bé. Hi ha molts nens i nenes, no, enguany? Sí. Bueno, i el poema com ha anat? Bé. Doncs quan vulguis, ens el representa. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero a la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels i ensaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, Mireia, ja pots seure. Vinga, anem a veure què hi ha per aquí. Com està anant això Bueno, esperem que aguanti, que la Cucafera és molt... Fot unes queixalades que no veguis. Vinga, anem amb una altra nena. L'Aire de Naire, com us deia, té 9 anys i repeteix, en el seu cas, per tercer any, no? Sí. Explica'ns una mica d'on vens, qui ets, la teva edat, presenta't una mica. Bueno, em dic Iria de Naire i, bueno, porto 3 anys ja presentant-me a la Cucafera i soc de Sant Salvador. I soc de Sant Salvador. Per què t'has volgut presentar per tercer any? Perquè m'agrada molt la Cucafera i, bueno, soc una portadora, de fet. Per tant, la coneixes bé, no, la Cucafera, tu? Molt. Segur que tu sí que la vas veure ahir, a la restauració de la Cucafera? Sí. I això dels caramels, que torni a llançar caramels, és bona notícia, no? Sí. I el poema, com ha anat? Ja te'l sabies de sobre, suposo, no? Sí. I a casa també? Sí. Doncs vinga, quan vulguis. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins i tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa.
Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, molt bé. Doncs vinga, que ens queden dues. Cridem ara a la Judit Bernal, de 8 anys, un fort aplaudiment. Bé. Què tal, Judit? Bé. Digues. Bé. Quants anys tens? 8. D'on vens tu? De Sant Pere i Sant Pau. I si ens presentes una mica? Em dic Judit Bernal, tinc 8 anys i vinc de Sant Pere i Sant Pau. Perquè m'agrada molt la Cucafera i m'agradaria estar al damunt d'ella. Pesa molt, no, la Cucafera? S'ha d'estar millor a sobre que a sota, eh? Sí. Saps quants portadors la porten, no? 8. 7. 7, i el que porta a la boca és el setè. Mira, la Cucafera pesa 270 quilos. S'ha de tindre bons portadors ben forts, no? Sí. Com ha anat el poema en el teu cas? Bé. Com et vas assabentar d'aquest càsting? Perquè la meva mare està al blog del Facebook i ho va veure i ho vaig apuntar. Sou seguidors del Facebook de la Cucafera, doncs, no? Doncs mira, quan vulguis, mirant a tothom, el poema. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins i tarragonines, jo libero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'ompli els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara encara més llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, moltes gràcies. Doncs anem ja amb l'última candidata, una altra de les que repeteix enguany, la Laura del Peso, de 8 anys. Un fort aplaudiment, en el seu cas prové de la part baixa. Què tal, Laura? Molt bé. Molt bé? Vens molt enèrgica, no? Sí. Explica'ns una mica qui ets, la teva edat, d'on vens. Em dic Laura, vinc a la part baixa del Serrallo i tinc 8 anys i m'agradaria ser la princesa perquè a mi m'agrada molt ser una princesa i la Cucafera, i així puc combinar les meves dues coses que m'agraden. Molt bé, molt bé. Ho tens molt clar, no? Sí. I de cavallers enguany també tenim que escollir un bon cavaller, no? Sí. Voldries un cavaller fort que et defensi? Sí. Com ha anat el poema? Molt bé. El saps a la perfecció? Sí. Ens ho demostres? Sí. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo llibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llançaràs. Visca la Cucafera de Tarragona i visca Santa Tecla! Moltes gràcies a tots. Molt bé, moltes gràcies a tu també. Doncs bueno, ja hem vist a totes les candidates, els candidats segueixen per aquí construint les espases i els escuts, i jo ara, bueno, preguntaré al jurat a veure com ha anat aquesta valoració, no? A veure, tenim bon nivell, no? Com estan anant aquestes puntuacions? Està sent complicat? Una mica. Sí, bastant complicat. Bastant complicat perquè hi ha bastant nivell, no? Doncs Irene, si et sembla, puges amb mi un moment. Tenim la princesa de l'any passat. Un fort aplaudiment. Què tal, Irene? Molt bé. Has estat també tu mirant una mica com ho fan les nenes, no? Sí. Què t'han semblat? Bé. Hi ha bon nivell també? Sí. Quins consells els donaries per ser una bona, bueno, una bona, més que una princesa, una bona, no?, domesticadora de la Cucafera? Doncs que el dia que, si guanyen, el dia que vagin a pujar damunt de la Cucafera, que s'ho passi molt bé i que disfruti molt. Què explicaries tu de la teva experiència com a princesa de la Cucafera? Què recordes, què t'ha semblat, què has suposat per tu? Doncs que va ser una experiència inolvidable i que va ser superbonic. Molt bé. Doncs tu te'n recordes del poema? Sí. Doncs vinga, va. Cucafera de
Tarragona, sota els peus de la catedral. Et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins i tarragonines, jo allibero a la bèstia. Animeu-la i feu-la ballar i que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona! Visca Santa Tecla! Molt bé, la Irene. Doncs ara, si us sembla, fem una pausa perquè el jurat acabi de deliberar mentre els candidats acaben aquests escuts i aquestes espases i d'en seguida tenim més detalls. Moltes gràcies. Aquests escuts i aquestes espases, amb aquest temps que hem deixat de marge tant per descansar com perquè el jurat acabi de deliberar. Doncs si us sembla, anem ara a conèixer aquests candidats a cavaller i que ens expliquin una mica doncs, aquestes construccions que ens han fet. Vinga, en primer lloc, Martí Ferrer, de 10 anys, un fort aplaudiment. Què tal, Martí? Bé, jo he fet unes... Primer presenta't una mica a la gent que et conec. Deixa-ho per aquí. Ara ens expliques què has portat. Vinga, explica'ns una mica qui ets, on vens, la teva edat. Jo em dic Martí, tinc 10 anys, vinc de Boscos, Tarragona, i a mi, com abans m'agradava molt el fer de cavaller, pues he volgut fer-lo. Com us vau assabentar d'aquest càsting? La meva mare sempre mira càstings que m'agradin. I tu va comentar i tu et vas apuntar, no? Sí, jo, com a mi m'agraden bastant. Molt bé. I en el teu cas has vingut amb el teu germà? Sí. Això com s'esporta, això? Competint un amb l'altre? Bueno, primer el meu germà no volia competir i després s'ha animat. I qui creus que hauria de guanyar, tu o ell? No ho sé. T'és igual, no? Jo vull que guanyi jo. I si guanya ell? Estaré content, però jo hauria preferit que guanyés jo. Molt bé, doncs vinga, explica'ns una mica les teves construccions. Ensenya-les al públic. Jo he fet una espasa, fet amb canyes, que les vam anar a buscar ahir, i amb una tela per embolicar-la perquè sigui més còmode. I l'escut? L'escut l'he fet amb ogueres i amb cartró. Resistent serà, eh? Sí. Molt bé, doncs anem a veure què ha fet el teu germà. A veure si t'ha superat o no. Un fort aplaudiment pel Guillem Ferrer, de 8 anys. Què tal, Guillem? Molt bé. Explica'ns-t'ho una mica, presenta't al públic. Em dic Guillem, tinc 8 anys, vinc de Boscos de Tarragona i m'agrada molt el color verd. Molt bé. Com et vas assabentar tu del càsting? També per la mama? Sí. Va apuntar els dos? Sí. Què és això que diu el teu germà, que al començament no et volies apuntar, tu? T'han arrossegat? No, que no m'agrada. No volia
tornar i al final, abans del dia, ell li vaig dir que sí. Molt bé. Tu coneixes l'acte de la cucafera baixa? No. En el que, si guanyes, sortiràs? Ah, això sí. El de la baixada de la cucafera, no? Sí. Doncs vinga, explica'ls una mica el que ens has construït tu. He fet una espasa amb canyes, l'he embolicat amb celo perquè se m'havia trencat i perquè no semblés estrany que sol això estigués amb celo, ho he fet tot això i l'escut l'he fet amb un paper que li he fet formes cates com si fos la pell de la cucafera perquè estigui més dissimulat aquest truc que no és de... així no és molt xulo. O sigui, simulant les escames de la cucafera, no, dius? Sí. I amb una corda per poder agafar bé l'escut? Sí. Molt bé, doncs un fort aplaudiment també per ell. Anem amb el Marcel Mislata. Està acabant? Anem cridant a l'altre, doncs, va. El Rafael Ribot, un fort aplaudiment. Què tal, Rafael? Sí. Explica'ns una mica d'on ets, quina edat tens, com et diu? Em dic Rafael i tinc 8 anys. D'on vens? De Boscos de Tarragona. Molt bé. Tu per què vols ser el cavaller? Perquè m'agradaria ser-ho. T'agrada la cucafera? Sí. No es fa por la cucafera amb aquestes dentotes que té? No. No? I si hi ha nenes o nens que tenen por, els defensaràs? Sí. Que coneixes la baixada tu de la cucafera? No. I si haguessis de pujar damunt de la cucafera, tu, en el cas dels nens no pugeu, però si haguessis de pujar et faria por? No. Doncs vinga, explica'ns una mica què ens has fet tu. He fet una espasa amb un tros de cartó i després he enganxat amb cinta adhesiva un pal que m'ha tirat. Ensenya-la bé. Així, molt bé. I l'escut? He agafat un tros de cartó, l'he retallat, he agafat això, ho he enganxat aquí amb cinta adhesiva. Molt bé, molt bé. Doncs un fort aplaudiment també per ell. I ens queda el Marcel Mislata. Que ja ho té enllestit. Un fort aplaudiment també per ell. Què tal, Marcel? Bé. Explica'ns una mica qui ets, quina edat tens, d'on vens. Soc de Torreforta. Tinc 7 anys. I tu com t'has assabentat d'aquest càsting? Per la cucafera. Per la cucafera. Per la cucafera? T'agrada la cucafera? Sí. Molt grandota, no? Sí. Explica'ns què ens has fet, tu. Un escut i una espasa. Clar, com tots, no? Què té l'escut? Que veig aquí el... 25. Per què 25? Què és això de 25? La cucafera fa 5 anys. 25 anys? 5 anys. Molt bé, molt bé, 25 anys. I l'espasa? L'espasa l'ha fet amb cartró, amb l'alba, una pedra. Una pedra? Per què aquesta pedra? Aquest detall, explica'ns. Per fer com si fos com un diamant. Com un diamant? Molt bé, molt bé, molt original. Doncs un fort aplaudiment també per ell. Doncs no sé si el jurat ja té clar el cas del nen, dels nens i el cas de les nenes, o si fem... A veure... Ivan, puja. Anem a parlar amb el cavaller de l'any passat. Un fort aplaudiment per ell. Què tal, Ivan? Bé. Explica'ns una mica tu, això, què t'has de ser cavaller, què t'has suposat per tu? Bé. Te va agradar ser el cavaller de la cucafera? Moltíssim. Explica'ns. M'he sentit molt bé quan m'he vaig empullar la cucafera i me l'ho passat molt bé. Què li diries als nens que han de fer de cavaller? Que... molta sort. Que molta sort, no? Doncs molt bé, un aplaudiment a tots els nens que han participat, també a les nenes.
I jo vaig a baixar allà a veure si el jurat em pot donar els noms de les tres finalistes, que ara pujaran i ho tornaran a fer. Doncs demanem un fort aplaudiment per a que pugin aquí. Pugem totes, va. Totes les candidates. Una fila. Molt bé. Doncs fem un pas endavant, les tres classificades, la Mireia Santiago, Judit Bernal, un fort aplaudiment, i Laura del Peso. Molt bé, elles són les tres finalistes d'enguany. Què tal? Bé. Ser finalista, eh? Sí. I tu? Genial. Genial. I tu? Molt bé. Contenta? Sí. Bueno, un fort aplaudiment també a les altres tres finalistes, que ho han fet també molt bé. Com ha anat? Bé. Us alegreu igualment, no, per les guanyadores? Sí. Sí. Bueno, doncs expliqueu-nos una mica. Ara què hem de fer ara? Voleu tornar-ho a fer? Sí. Doncs vinga, el tornem a fer per a que el jurat acabi de decidir quina de vosaltres tres serà la princesa. Doncs vinga, comencem per tu. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar. I que s'omplin els carrers de festa, Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llançaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, molt bé. Vinga, una altra vegada. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no mengis el personal. Tarragonins, tarragonines, jo allibero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'obrin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llançaràs. Visca la Cucafera de Tarragona i visca Santa Tecla! Molt bé, ja només quedes tu, au. Cucafera de Tarragona, sota els peus de la catedral, et demano que siguis bona i no et mengis el personal. Tarragonins i tarragonines, jo libero la bèstia, animeu-la i feu-la ballar, que s'omplin els carrers de festa. Cucafera, la boca obriràs i a partir d'ara caramels llençaràs. Visca la Cucafera de Tarragona, visca Santa Tecla! Molt bé, molt bé. No sabe el jurat. Ara haurà de decidir una de les tres. I com han fet les nenes? Bé. Molt bé. Moltíssim. Bé. I vosaltres, que heu estat observant aquestes espases i aquests escuts? A mi m'han semblat molt bé. A mi m'han semblat molt bé. Molt bé. Molt bé, tots us sembla molt bé. Doncs a veure, el jurat, demanem que el jurat o un representant del jurat pugi a l'escenari i ens doni el nom de la nova princesa de la Cucafera. Estan acabant de deliberar. El jurat, un fort aplaudiment a la Mamet Puig. Vocal de festes. Com enguany no hem apuntat els noms, no. Doncs em diuen que la Laura és la guanyadora d'enguany, la nova princesa. Un fort aplaudiment. Què tal, Laura? Molt bé. Molt contenta, no? Sí. És el que volies? No sé. Ara tindran els nervis, no? Sí. I vosaltres, què tal? Què us ha semblat, la Laura? Bé. Bueno, un altre any ho podeu intentar una altra vegada, no? Sí.
Clar, encara queden fins als 10 anys, mira. Sí. I tu? Molt bé. Us ha agradat participar? Sí. Doncs un fort aplaudiment a totes aquestes nenes, a tots els nens que han participat, que ho han fet tots molt bé. L'important és participar i us convidem a que vingueu, tant vosaltres com les vostres famílies, a veure la cucafera a les festes de Santa Tecla i a la cucafera baixa. Un fort aplaudiment per totes elles. Ara demanem igualment que els nens se situïn amb els seus escuts i les seves espases, perquè ja, en el cas dels nens, ja tinc el nom del cavaller. Doncs el nou cavaller de la Cucafera Baixa 2016 és Marcel Mislata. Un fort aplaudiment. Un pas endavant. Què tal, Marcel? Bé. Et sembla això de ser cavaller? Molt bé. Molt bé, no? Em sento molt bé per poder ser cavaller. Molt bé, molt bé. Ja saps que has de vindre a la baixada, eh? Sí. I és una mica tard. Ja. Per un dia no passa res, no? Sí. I vosaltres, què? Com us ha semblat participar en guany? Molt bé. Molt bé. Molt bé. Doncs un fort aplaudiment per tots ells també, clar que sí. Doncs ara demanem que pugin totes les nenes, i també els nens, que els farem entrega per haver participat d'unes bosses. Unes bosses de patata. Molt bé, i ara demanem al cavaller i la princesa 2015 que pugin a l'escenari, perquè farem l'entrega del relleu. Vosaltres ja podeu baixar. Moltes gràcies per haver participat. Un fort aplaudiment per tots ells. Doncs fem el relleu. La princesa 2015 i el cavaller 2015 fan el relleu dels tratges i l'espasa i corona als nous princesa i cavaller 2016 de la Cucafera Baixa. Un fort aplaudiment. També, no? La corona? Doncs s'aixecau una mica. L'aguanten com les misses. I tu, l'espasa? Què aniràs, amb aquesta espasa o una teva? Aniré con esta. Amb aquesta, no? Sí. Doncs molt bé, moltes gràcies a tots per haver vingut, a totes les nenes i els nens que heu participat, a les famílies. Esperem que us hagi agradat i que hagi sigut una bona experiència. Us animem a que l'any que ve, si voleu tornar-vos a presentar, ho feu. Nens i nenes de 5 a 10 anys. I com sabeu, a les xarxes socials tindreu totes les fotos, tots els vídeos i tota la informació. I que vingueu el dia de la baixada, el 20 de setembre, a les festes de Santa Tecla. Ara fem un aplaudiment als guanyadors, als de l'any passat. Moltes gràcies també per haver participat i per haver-nos acompanyat. I ara, en acabar, farem fotos en grup i individuals de tots els nens. Moltes gràcies.